Immersos en una situació cinematogràfica molt crítica on molts cinemes s'han vist obligats a baixar la persiana, n'hi ha alguns que sobreviuen i, a més, amb beneficis. És el cas del Cinema Verdi de Cardedeu. Aquesta temporada, igual que les últimes, hem tingut un increment de públic. Hem mantingut les 5 sessions que fèiem, la del dijous a les 9, divendres a les 10, dissabte a les 8 i a les 11 i la del diumenge a les 6 de la tarda. És una única sala que ofereix pel·lícules en versió original i que per aquest motiu ha aconseguit fidelitzar molts cardedeuencs. Xavier Bravo atribueix l'èxit a dos grans motius. El primer és que és un cinema que la gent del municipi s'estima molt, o sigui, està molt vinculat a la vida cultural del municipi. Això, el fet de recuperar-ho una miqueta amb aquest cinema d'autor, que és el segon motiu, doncs, bueno, aquesta oferta de cinema d'autor que moltes vegades molta gent ha d'anar a buscar fora de la comarca, doncs ara la tenen aquí també amb un preu molt assequible, vale? O sigui, nosaltres no cobrem IVA. Aquesta temporada preveuen continuar creixent en espectadors i serà el mes de febrer quan celebraran, molt orgullosos, els seus 5 anys des que van remodelar l'espai i van començar a oferir cinema independent.